extensíssima presentació i preàmbul que ens ha fet en Joan Barril i també per l'amabilitat del públic que s'ha congregat aquí i per la celebració dels 5 anys de Fragmenta, que al capdavall és el nexe d'unió d'aquells que som aquí avui, alguns com a lectors, d'altres com a traductors, altres com a introductors i altres com a autors. Per tant, hi ha un nexe, hi ha un pal de paller que és el que ens aglutina aquí. Jo crec que ha de ser el començament de diversos foros Fragmenta en el futur. Jo el que vull manifestar, per començar, allò que diríem a trencar el glaç, és el que aporta una experiència d'un epistolari amb una persona que se situa explícitament en un terreny espiritual distint del meu. A mi sempre m'ha interessat molt dialogar amb aquell que no participa ni de les meves creences, ni de les meves opcions, sobretot per una cosa, perquè és un estímul intel·lectual, perquè t'obliga a pensar allò que ja dones per pensar. Certament és una incomoditat, també, perquè pot posar pals a les rodes, fins i tot alguna observació, que gairebé et faci qüestionar o posi fins i tot en crisi allò que dones ja com a molt clar. Però sempre que ho he fet, i en aquest epistolari és en el que més llargament ho he fet, gràcies a en Vicenç, doncs la veritat és que m'ha estat molt estimulant. En canvi, quan dialogues amb aquells que, diguem-ne, formen part de la teva comunitat espiritual, en què hi ha uns implícits molt clars, en què hi ha un conjunt de creences compartides, aleshores, tal vegada surten, jo que en diríem, petites variacions sobre el text. Notes a peu de pàgina, algunes observacions diferencials, però al capdavall estem dins de la mateixa casa pairal. Això no ens ajuda. Això al final, el que acaba, si només es produeix aquest tipus de diàleg intracomunitari o intraeclesial, acaba sent tan extraordinàriament endogàmic que acaba un patint com una espècie de claustrofòbia espiritual. En canvi, quan obre la porta, passa aire, quan obre les finestres i entra aire, entra vent, llavors, verdaderament, s'aixequen els papers, fins i tot pot caure alguna cadira, fins i tot pots encostipar-te, però t'obliga a pensar seriosament. Doncs aquest epistolari, això, és el primer fruit que hem tingut, de tal manera que jo el vaig començar amb molts peus de plom, perquè certament no ens coneixíem personalment, però després vas agafant una familiaritat, vas agafant un tracte, vas apamant la casa de l'altre i també va apamant la teva pròpia casa. Jo crec que ell veu també aquells punts dolorosos de la pròpia opció i jo també puc observar aquelles febleses, aquelles debilitats de l'opció de l'altre. No? I això permet dues operacions. Una, identificar el camp d'intersecció, tot i que participem de creences distintes, quin tipus de valors compartits hi ha, de necessitats, d'anhels compartits hi ha, i això en l'epistolari s'hi van reflectint al llarg de les 40 cartes, però a la vegada també hi ha també un camp clarament de divergència cordial, però de divergència explícita. A l'hora de preguntar-nos una qüestió tan fonamental de si estem sols, o hi ha algú que vetlla per nosaltres, o algú que escolta les nostres súpliques, els nostres crits, les nostres llàgrimes, aquí hi ha divergències explícites. A l'hora de preguntar-se què puc esperar després de la mort, un i altre, hi ha divergència explícita. No? I el que m'ha resultat molt interessant, i amb això em coincidim molt, i ja acabo aquesta primera intervenció, és que tant l'un com l'altre, sabem que el fet de viure amb Déu o sense Déu té unes implicacions en l'àmbit emocional, en l'àmbit de les pràctiques, en l'àmbit de les formes de viure i de relació interpersonal. Que no és una opció, diguem-ne, que en quedi accidental, en la que el capdavall és irrellevant, perquè seguim afrontant la mort de la mateixa manera, el naixement d'un fill de la mateixa manera, una relació íntima de la mateixa manera. No, no ho afrontem de la mateixa manera, ho afrontem de manera distinta. Per tant, el que m'ha semblat veure també en les seves cartes és que el fet de tenir o no tenir creences afecta, té una correlació
en les pròpies emocions i en la manera d'estar en el món, eh? En la manera d'afrontar les novetats que et va aportant el fet de viure. De vegades una desgràcia, de vegades una alegria, de vegades una malaltia greu o de vegades la mort d'un ésser estimat. Per tant, jo només puc estar infinitament agraït d'aquesta experiència i la veritat és que m'ha deixat tan bon record que si tinc ocasió de tenir-ne un altre semblant, amb un interlocutor que també sigui molt allunyat de mi pel que fa a les creences, però que tingui les mateixes condicions de diàleg, no dubtaria fer-ho.